L'eix Sabadell-Barberà del Vallès és un pol de dinamisme empresarial. Les 2.500 empreses dels seus 10 polígons d'activitat econòmica configuren aquest territori en una zona d'activitat empresarial important del nostre país i punt estratègic per a la recuperació industrial. Pioners a Catalunya, els ajuntaments de Sabadell i Barberà del Vallès van impulsar el 2014 polítiques de promoció de la simbiosi industrial als polígons, conscients que estaven establint les bases de l'economia col·laborativa entre les empreses. La lògica del mercat ja avança cap a aquesta possibilitat de la simbiosi industrial, però en cas que les empreses no ho acabin de veure clar, aquí és on tenim un paper importantíssim les administracions locals per ajudar-los a que aquestes sinergies siguin possibles. I el paper de les empreses en què consisteix? En aquest camí han sigut fonamentals les diferents associacions empresarials que han ajudat a difondre el que significa la simbiosi industrial entre les diferents empreses de la comarca i de Sabadell. També han sigut fonamentals totes aquelles empreses que han acollit i acolliran en un futur aquesta exposició itinerant que el que fa és explicar el que és, el que significa i quins són els beneficis que pot suposar la simbiosi industrial per a les diferents empreses. Però què és la simbiosi industrial? Per extensió, parlem de simbiosi industrial entre dues o més empreses quan una d'elles aprofita per al seu procés productiu els residus, els fluids o les emissions que l'altra genera. Per tant, és una estratègia empresarial que busca millorar l'eficiència en l'ús dels recursos, reduir costos i augmentar beneficis tot aprofitant sinergies entre empreses. Al Vallès Occidental ja hi ha pràctiques i exemples de simbiosi a la indústria. De tots els nostres residus, el que més importància té pel seu volum és el de les aigües residuals provenents bàsicament de la neteja dels nostres reactors i de les nostres maquinàries d'envasat. Hem volgut donar un pas també més endavant i en un moment determinat vam intentar que aquestes aigües residuals no fossin un mero residu, sinó que servissin com a matèria primera per a un altre tipus d'indústria. Penso que el que està fent Companyia d'Aigües de Sabadell encaixa perfectament en el concepte de simbiosi industrial, que és tornar a donar un ús a un recurs que ja s'ha utilitzat i optimitzar econòmicament i mediambientalment els recursos que tenim. També podem oferir la nostra experiència per ajudar a optimitzar recursos amb utilització i amb reutilització d'aigua a les empreses que així ho necessitin. El programa de simbiosi industrial vol donar a conèixer i crear col·laboracions innovadores entre empreses, trobar noves maneres d'utilitzar els recursos i, per tant, mostrar com augmentar els beneficis reduint al mateix temps els residus, l'impacte mediambiental i els costos associats. Tots els residus que generem i subproductes, nosaltres aquí, amb la nostra indústria, no hi ha res que no s'aprofiti. Per exemple, la sang s'envia a una planta on fan plasma. El tema dels fangs de depuradora van a una planta de biogàs on generen llum. Els fems van a planta de compostatge on es genera productes per a la jardineria. Com a simbiosis estem associats amb una empresa que tots els subproductes de despulles càrniques i de peix ens ajuntem amb diverses societats i es fan la seva comercialització. Per nosaltres, el que és la simbiosi industrial representa més o menys un 70% de la gestió dels residus que fem aquí per Vital. Els 4 exemples que tenim serien el tema de les terres o restes vegetals, que són totes les restes de plantes, fruites i verdures que tenim en el nostre procés productiu. Hem aconseguit, a través del contracte d'uns contenidors i una millora de la gestió interna, aconseguir fer un compostatge per el que serien les terres i per l'agricultura. Un segon cas seria el que serien les terres de filtració, caracterització del residu i una bona segregació per separar el que seria més el líquid del sòlid. Un altre exemple seria el cas de les terres o els fangs biològics. El que vam buscar era com podíem millorar o fer ja d'entrada una bona gestió. Un quart exemple, en aquest cas, seria el que serien els sòlids vegetals, que en aquest seria la simbiosi potser per excel·lència, en el qual vam aconseguir fer una segregació total del que serien restes de líquids o d'aigua, per separar el que seria amb el que és l'oli, algo que ens costava diners, vam aconseguir que ara és un ingrés pel que és ProVital. La simbiosi industrial és un model de negoci en futur. Els avantatges d'implantar-la són molts per a l'empresa i també per al conjunt de la societat. Ens ha de permetre reduir costos,
eliminar residus i tenir un creixement cap al residu zero. És una nova visió de la gestió tant econòmica com de recursos. No hi ha res que no s'aprofiti, tot ho hem d'aprofitar. Que puguem tenir entre tots simbiosis que facin reduir al final el volum de residus que generem anualment. Fer modificacions dintre del teu procés productiu, en el qual no tenen per què ser modificacions complexes ni costoses, simplement a vegades és un canvi d'hàbit de treball. De manera que el nostre país cada vegada sigui un país més net. La generalització de les operacions de simbiosi industrial i el seu perfeccionament permetran a l'empresa reduir els costos dels processos de producció, ser més competitiva, eliminar la generació de residus i, en darrera instància, avançar cap a l'objectiu de créixer eficientment. Perquè créixer reduint l'impacte multiplica la nostra eficiència. Revaloritzem els recursos sobrants. Simbiosi industrial. Foment de l'economia col·laborativa als polígons de Barberà del Vallès i Sabadell.